Bé, amics, anem al segon, que és diferent ritme, perquè Taladrátor té diferents ritmes. Ara va un rock. Rock. A més, anem a donar-li canya. ¿No? ¿Qué pasa? Bossa Nova. Está poniendo los ritmos de los Bossa Nova. Es que Taladrátor es tremendo. La neboda de Meditatio. Pero mostra a Pikachu, por favor. Un aplauso per a Pikachu. Gràcies mille. Anirem a tocar la meditació durant el concertet.
Así muy esperativo a escuchar, Sabem que n'hi ha molts espaguetis per així. Podeu pujar tots i totes.